En un any tan especial, en el qual l'escriptor Joan Fuster s'ha convertit en protagonista dels esdeveniments literaris i lingüístics més destacats, mostrem al Balat l'exposició Joan Fuster, una vida il·lustrada, realitzada per l'Acadèmia Valenciana de la Llengua amb motiu del seu nomenament com a escriptor de l'any 2022. Allí parlarem de Sueca, el seu espai geogràfic i el de l'escriptor, on va néixer el número 10 del carrer de Sant Josep. Tindrem en compte també els orígens familiars i la infància. El nostre escriptor era fill de Joan Batista Fuster i de Maria Ortells, ama de casa. Parlarem també de l'adolescència i com arriba fins a la universitat per a estudiar i com li afecta la guerra. Parlarem dels seus estudis universitaris en els anys 40 i com al final acaba sent advocat sense vocació, perquè la seva vocació va ser l'escriptura i com acaba descobrint-la. Contarem també com el 1962 va ser un any decisiu en la seva obra, quan naix Nosaltres els Valencians. Parlarem de la plenitud, de la intel·ligència i de l'intel·lectual sempre vigilat durant l'època de la postguerra. Parlarem d'aquest personatge públic a través de diferents imatges que es consolida com a gran intel·lectual valencià en els anys 70. Tindrem en compte els últims anys, com canvia de rumb professional i arriba fins a la docència universitària. I finalment recaurem en l'espai Joan Fuster, que és actualment el llegat més important a casa i des d'on continua tenint referència a Joan Fuster per a tota la cultura valenciana. És un gran recorregut que val la pena visitar al Baladesorells.